Entre un 75 i un 80% dels tumors de càncer són deguts als hàbits higienico-dietètics. Fumar, l'obesitat, seguir una dieta desequilibrada, són factors de risc. Per això és important tenir un estil de vida saludable, fer exercici regularment i cuidar l'alimentació. La dieta mediterrània està considerada de les més beneficioses per al nostre cos, però hi ha un altre aspecte que també s'ha de cuidar, el benestar emocional. Molt important tenir cura també de l'esperit. És un modo de parlar, ¿vale? Vull dir que una emoció important, un cop a la vida, un cop psicològic, la mort d'alguna persona, cada cop s'està veient més que influeix molt en la resposta bioquímica del cos. I per tant queda més desprotegit davant del patiment d'un tumor. Per això es recomana parar-hi atenció, saber detectar-ho i, si és necessari, buscar ajuda, ja sigui en amics o psicòlegs. A la xerrada sobre prevenció de càncer, organitzada per Onco Cardedeu i Baix Montseny, també es va parlar del càncer de mama, pel qual és clau la detecció precoç. Per això, les dones... Ens hem de cuidar, com hem de fer els controls quan pertoquen, mamografies quan pertoquen, visites amb els metges quan toquen i com hauríem de fer l'exploració, l'autoexploració mamària. I és que un càncer detectat en un estadi inicial té més possibilitats de respondre positivament al tractament.